els discursos, les arengues, abans de qualsevol cosa important o decisiva, sempre al llarg de la història s'han donat. Els motivadors busquen recursos que els ajudin a expressar. De vegades busquem una imatge, de vegades busquem un vídeo, de vegades busquem una cosa que faci tangible una idea. Una cosa que a él le gusta mucho es cómo llegar a un jugador. És molt difícil llegar a un jugador. És cosa de temes anímics que ell també sap tocar, per això et dic que té molta intel·ligència emocional, sap a quin moment ho ha de fer. Diu, digue'm el què i m'ensenya això. Dic, Pep, és innegociable. Digue'm el què. Quan i com? Ho penses, ja ho vaig entendre. Quan ho penses? Diu, just abans, el partit... Dic, brutal. És motivació, no? És a dir, tu has de tocar la fibra sensible dels futbolistes, has de buscar un punt de concentració, has de buscar un punt d'emotivitat, has de donar-li una litúrgia. Aquell moment que tornen del calentament, que allà a l'aire respira tensió, emoció, nervis, agitació, tot. En Roma prácticamente pudieron perder el partido en 10 minutos y mi broma siempre es cuando superaron el vídeo y olvidaron el vídeo que tú tanto tiempo habías pensado que les ibas a poner, empezaron a jugar bien. O sigui, tornen suats, sents el soroll de les botes, no? Cloc, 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 cloc. Els jugadors en aquell moment no es volen distreure, volen fer les seves 4 coses, no? Perquè ja estan tan nerviosos i es troben aquesta pantalla gegant i tot fosc. Ell el que fa és, en l'època que vivim, en el món que vivim, utilitzen les tècniques i els recursos i els mecanismes d'avui dia. I res, el Pep diu, mireu això, i s'apaguen les llums totes total i des de darrere veig com mentre es van passant aquestes imatges doncs algun jugador li agafa la mà amb l'altre i un altre jugador abraça el del costat mentre es van mirant les imatges i es va creant aquesta respiració, no? Aquest moment. Són moments puntuals que l'equip sempre té moltíssimes ganes, està sempre motivat, no? Però un extra sempre va bé i la veritat és que els feu molt bé. Perquè em calleu bé, perquè es conec i perquè els esports són collonuts. Ja ho sabeu, que sempre... Però no em feu cap pregunta en anglès perquè jo malament, Hola, Pep. A question in English for Barça TV International. For you, is disappointment part of football? The players have experienced it before and they be experience it again. No en té res. Un moment, tornem. No. Deixa'm tornar. El meu anglès és pitjor. Una segona oportunitat. Mereix una segona oportunitat. No. Deixa'm esforçar-me que m'he estat preparant tot el matí. Si no la fas en anglès no et responc, Vale, ja veuràs. Si no la fas en anglès no et responc. A la segona la clavem, mira. Número 1. For you, is disappointment part of football? Però segueix encara. Do you expect them not to be affected against Villarreal? Ho has entès més o menys o no? Mira, ens quedem amb el primer. Is disappointment part of football? Estigues tranquil que el pròxim dia tots la faran en anglès si no hi ha roda. No. Tots aquests que riuen després veuràs. Vale, va. Ho has fet de conya. Merci. Què vol dir appointment? No, disappointment. Disappointment. Bueno, no? Mentre el marcador de l'estadi projecta a la pantalla lateral imatges de Vidal defensant la samarreta del Barça i surten les lletres, aquest partit també el guanyaràs. Abans de sortir al camp els reuneix i no estava preparat. Ja era un moment, ja s'havia dit tot, ja havia fet l'espís i tal qual. I els hi transmet el Pep, amb les seves paraules, els hi transmet el plus, no? Que el plus era el fetge de la Vidal. Això ho hem de fer pel fetge de la Vidal, no? No per la Vidal, pel fetge de la Vidal, no? Amb unes paraules seves i amb una senzillesa, i jo estava darrere d'ell, hi havia tot el grup que el rodejava, el vestuari, i hi ha l'àrbit que t'està cridant, aquella intensitat de que vinga, vamos, i ell que els aguantava els jugadors i els explicava d'aquest fetge de Vidal, i jo veia els ulls del Mascherano, que estava a prop d'ell, mirant-lo, que li brillaven.
Sí, lo recuerdo como un día de muchos nervios, de mucha responsabilidad. Va ser un dia que l'ambient barcelonista hi havia com una certa sensació de dir que s'havia de fer alguna cosa perquè la corrent et portava cap a admetre que el Madrid estava a punt de donar el tom a les coses, no? En el moment més delicat, més difícil, més fràgil, potser entre cometes, de l'equip, perquè sortíem d'una derrota de la final de Copa. Jo la vaig sentir en directe i em vaig quedar al·lucinada. No, i vaig pensar, molt bé, molt bé. Como el señor Mourinho me ha tuteado, yo también le voy a tutear. Me ha llamado Pep, yo le voy a llamar José. Va a medida que avanza, ¿no? Va sintiéndose más tranquilo, pero si te fijas el lenguaje corporal del principio es mover hombros, resituarse en la silla. Just abans de sortir va haver un moment de dubte, no et puc explicar per què. Si contesto o no contesto. Jo només li vaig dir una cosa, tu pensa només amb els teus jugadors, amb tu mateix i amb la gent del carrer de Catalunya. Això va passar dimarts. El dilluns a la nit, nosaltres dilluns al matí gravàvem un gag on veníem de la processó de Setmana Santa, on Guardiola anava amb una creu. No sé cuál es la cámara del señor José, deben ser todas estas. I mirava a càmera, casualment, com aquí diu quina és la meva càmera, això el dilluns, Mourinho, em caus malament, i el Pepe fa ràbia, i el Marcelo és un guarro. Vinga, anem cap a Madrid, anem al Bernabéu i muntem un Cristo. Anem al Bernabéu i muntem un Cristo! Vinga! Mañana a las 8:45 nos enfrentamos aquí en el campo, fuera del campo, y ha ganado durante todo el año, ha ganado durante toda esta temporada y en el futuro lo que va a ser. Le regalo su Champions particular fuera del campo. S'ha demostrat que va tenir un efecte molt directe. Home, a mi em va impactar. Em va impactar i em va agradar. Em va agradar moltíssim. T'estan dient, i al final algun dia tens que explotar, no? La ràbia interna moltes vegades s'ha de treure. Hi ha un moment que dius, fins aquí hem arribat. En esta sala, él es el puto jefe, el puto amo, es el que más sabe del mundo. Yo no quiero ni competir ni un instante. Esa expresión que habéis titulado, además el vídeo, el puto amo, él la usó porque quería rendirle, digamos, de alguna manera un homenaje a todo el desarrollo que Mourinho había hecho de lo extrafutbolístico durante la temporada. Solo recuerdo que hemos estado juntos 4 años. Él me conoce y yo le conozco, y con eso me quedo. Què quieres que te diga? Yo sé, no sé cuál es tu cámara, pero ahí va. Jo crec que ell sabia que seria un any difícil, perquè tothom una mica sabíem amb qui se les havia de tenir. En esa rueda de prensa quiero recordar que se le citó a él. L'entrenador del Madrid va atacar directament amb el míster. Y ahora con las declaraciones de Pep otro día, entramos en una nueva era, que es la era de un tercer grupo, que es el grupo que en este momento solo tiene una persona, que es él, que es criticar el acierto del árbitro. Eran acusaciones muy duras y era también una tergiversación de unas palabras de él sobre un árbitro. Se'ns ha atacat, s'han dit moltes coses, s'han inventat coses i això sempre fa mal i bueno, ell simplement va contestar. Ell d'alguna manera un dia ens ho havia dit, no? Que ell també tenia ganes de... Que no, diu, no os penséis que yo no tengo ganas de contestar a toda esta gente. Però nosaltres som el Barça. Está hablando el Barça, ¿eh? Eso se lo puedes sentir si tú lo llevas muy dentro. On està la clau de volta d'aquesta eliminatòria? Mourinho, no? Val, doncs de Mourinho me n'encarrego jo. Els jugadors que se n'encarreguin de l'equip, els directius que s'encarreguin dels directius i els periodistes que es barallin amb els periodistes. Després d'entrenar ens van dir que havia fet això i tal, i veiem notícies. Sí, tuvo un aplauso cerrado ahí cuando entró, que yo creo que también era un aplauso de tranquilizarle, o sea, de decirle no te sientas derrotado por haber caído en este discurso. És que segurament a qui més efecte va tenir va ser el vestidor. Es va defensar i em sembla correctament el que va fer, la veritat. Ens va agradar a tots el que va fer.